En nom ara del subgrup parlamentari de la CUP Crida Constituent, és el torn de la diputada senyora Maria Sirvent. Gràcies. Bé, consellera, ens demana vostè que tramitem aquest decret mitjançant un projecte de llei, que l'esmenem. Però és que nosaltres no podem esmenar un decret amb el que no compartim ni tan sols els elements essencials que el defineixen. Respecte a les formes, d'esquenes als moviments socials, al món local, als grups parlamentaris, un decret consensuat únicament amb el Col·legi d'Administradors de Finques i a 6 dies d'eleccions municipals. A correcuita, perplexes, vam haver d'assistir a una roda de premsa del govern per poder tenir informació d'aquest decret, perquè vostès no ens van explicar res, però no només als grups parlamentaris, no li van explicar res ni al món local ni tampoc a les organitzacions que defensen el dret a l'habitatge. Volen que esmenem el decret de les excepcions, perquè vostès ja s'han preocupat que aquest decret no desplegui efectes i no desplegui la seva eficàcia quan a vostès els hi interessa. El decret que no regula tampoc un règim sancionador i que, a més, posa a la mateixa alçada inquilí que propietari, quan està clar que un dels dos té una posició de poder. No contempla cap facultat inspectora, no persegueix els propietaris, no acompanya l'inquilí en un procés de reclamació que ha d'assumir sol mitjançant un judici verbal. D'aquesta manera, la llei el que fa és això, posar a la mateixa alçada inquilí que propietari quan és evident que això no és així. El més greu de tot, l'índex, un índex basat única i exclusivament en els preus de mercat, en els preus actuals. No cal que li expliqui a la gent el que vol dir això, perquè ja sap la gent quan paga el lloguer què volen dir els preus actuals. Els mateixos preus que, segons el propi decret, han provocat una situació d'emergència. Els preus que la mateixa norma diu que cal combatre. És que no s'entén res, que és contradictòria aquesta norma. I aquest decret, a més, permet incrementar fins a un 20% el preu de mercat. Senyora consellera, no la podem acompanyar en aquestes mesures. És que no es pot agafar la normativa alemanya i aplicar-la aquí com qui no vol la cosa. És que saben vostès que a Berlín hi ha un parc públic de 31,5% del parc total d'habitatges i aquí no arribem ni tan sols al 2% perquè no han fet polítiques d'habitatge? Avui ens demanen que convalidem un decret fet a esquenes de la ciutadania, que aprovem el decret de les excepcions, que posa la mateixa alçada propietari i inquilí, que legitima preus de la bombolla i que permet que segueixin pujant. Nosaltres, ja ho saben, som les primeres que volem aprovar un decret que reguli els preus del lloguer. Igual que estem segures que també ho volen les companyes de Catalunya en Comú i que igual que ho volen les persones que participen del sindicat de llogaters o que ho volen els col·lectius que defensen el dret a l'habitatge. Però no compartim aquest decret, és que no el podem compartir. I mirin que vostès han insistit, ho han fet fins a l'últim moment, inclús dient-nos que és això o res, que vostès no ho tornaran a aprovar. I nosaltres no podem acceptar això perquè no és de rebut. Nosaltres no podem aprovar una normativa que permet que el preu del lloguer se situï inclús un 20% per sobre dels preus de mercat, que ja són absolutament desorbitats. Vostès volen posar el límit encara més amunt del preu de mercat. Vostès volen que els ajudem a aprovar un decret que encara farà pujar més els preus actuals. Amb la que està caient, conselleres, que no ens poden demanar això, no poden traslladar-nos una responsabilitat que és seva. Nosaltres els podem ajudar a limitar els preus del mercat. Ho hem defensat sempre. Però és que no ho podem fer d'aquesta manera. No ho podem fer d'aquesta manera, consellera. S'haurien de preguntar per què. Per què els col·lectius que porten tants anys defensant una necessària regulació dels preus del lloguer els han demanat que retirin aquest decret? Nosaltres els hi estenem la mà, li he dit 50 vegades, als grups que formen govern i a tots els grups d'aquesta cambra, perquè estem segures que d'aquesta votació no estem votant tot
o res. Perquè si vostès mantenen la voluntat política de regular els preus del lloguer per sota del que el mercat imposa ara mateix, ens trobaran al seu costat, i ho sap perfectament, consellera. I els hi tornem a dir, els hi estenem la mà. Senyores i senyors del govern, grups parlamentaris que hi donen suport, podem impulsar conjuntament una llei de veritat, consensuada amb el món local i amb les organitzacions i amb una majoria parlamentària suficient. Però recordin que no tenen la majoria, que necessiten d'altres grups per formar aquesta majoria i que cal que treballin les propostes amb nosaltres. No ahir a les 6 de la tarda, a última hora, ens asseuen en una taula. Ho hem de parlar abans, ho hem de consensuar, no només amb nosaltres, sinó també amb el món local i amb les entitats. I, per tant, és una qüestió de voluntat política. Estem convençudes que ho farem, els estenem la mà, estem al seu costat per fer-ho. Gràcies, diputada.